Thank you.
sigo lo de a mí me agrada el incendio. Sin plantel, ¿eh? Thank you.
aquesta força bona que aplega victoriós del combat i en complot contestar sense debor el que cantava per una. Ja podeu entonar el trist lament que haurà d'acompanyar el llarg camí, perquè dir-vos en breu parlament vull callar que serà vostre destí. Per tots els camps d'Ibèria redimits, després de cavalgar gallardament, arribem a esta terra decidits a quedar-nos en ella llargament. De res valdrà la resistència vostra, de res el poble intent una disputa, que així som de l'Islam com una mostra a qui ningú ha pogut tallar la ruta. Aplegar en fallunes de l'Orient i en Guadalete començar la gesta, convidant al cristià creu escarrent en el pic primerenc de la conquesta. I en el nom Sant Tomà, el més generós, volem que això que dic el fet de bon, de gràcia al braç nostre, poderós, siga un pèl i domini un rei nou. Que ara el profeta ha presentat i tenim de fer lluny tot amb ambició, com a ser més de vida. Vos que lluny és un principi de Déu i de Déu.
ja que així organitzar proposem un regne nou que sigui el portaveu de les nostres creències i volem alçar la mitja lluna i no la creu. Mai les paraules ofengueren tant, insultant el nostre més sagrat, fent mofa, escarmí i burla a lo més sant, des del començament fins al final, i defensant el signe de la creu, que és el símbol del Déu a qui me aclame, jo cride als meus germans, alçant la veu, lluita, victòria, mort o fent fort a l'infant. La gallina de dalt caga de baix. Ara no me la Ara sí, que no sigui, que ja tenim quatre. I que neix i vol anar. Si no, mos quedem la clau. Vosotros habéis tenido la culpa. Mantecao. Que vinguen, que vinguen, que vinguen. No, espereu-se, sí, que vinguen ells. Espera. Espereu-se, sí, que vinguen ells. Per favor, els fotògrafos també porteu-se un poquet. Jo us abraçaré. Thank you.
per molt que alceu la veu, jo no m'aplani. Que deixeu esta terra que ocupeu, exigim d'immediat o vos demani que tomeu tot allò que abans robareu. Mai s'ha escoltat així un tan baix concepte. Jo vos faré engolir tanta acceptància i, com soldat que sou, ara vos repte a que medim les armes i arrogància. Medim les forces, si és que vos plau, més abans escolteu quina és la sort de tot allò que passa, perquè em vol donar primer notícia i després la mort. Des de la data negra en què arribareu i abusant de sorpreses i traïcions, la terra de Benissa dominàrem, havent viscut d'angoixes i emocions, ens haveu privat la llibertat i seguint manaments del vostre rei, imposeu terrible autoritat, costum estranya i estratègia llei, mateu a tots aquells afans posats del que nostre a tot moment. Miren com es fa el vostre, tres dos anys de tortura, mort i torment. Els homes i records que vos duien els tenim lligats i dominats, i aquells que més valents o resistissen eren sense clemència assassinats. I prometem que s'han desportat i dir que s'han desportat i els dos homes del seu secretari arrancar les coses com sigui i que vendem les coses i que vendem les coses presentats. Però tu per el treball i suor no respectem llei i quantitats nascudes del nom i del món. És aquest esforç d'un desventurat per el qual nos considerem aquesta terra. Ara, suposant que hi ha un com resulta, guanyant la batalla com a gana, en un trapat de elements, braus, durs i aguerrits. Fins ja, després de la derrota i la tristor, en fer-me a ser humans en decidit, a tirar d'aquesta terra a l'invasor. I d'allí, eixien projectes tan fets variats. I creixeren llocs i contactes que acompanyaren a nostres entitats. Tantes xifres i ajudats, les pàgines, d'aquells que somiant en una nova vida, estaven afrats en la pobresa, a la veu primorosa de la vida contestaren en força en la presa. I en l'ànim resol que cada fill, un himne i esperança, una cançó que aixia dels llavis, construït de la llibertat fundada de la Unió. El afregat en aquells que allà en canó, amagaven estímuls i esperances, i també els de l'Empica, que el valor confundien i volaven en casa. Els de l'Imparat, que se posen a visitar en casa, sols i ajuntaven els homes de l'Empiquet, germanant a un mateix partit, els molts paraven de la lluitat paràdics, els mariners acollien el braç d'espectador, que movien com un boig, sense el primer, en ventallar-se de fons i passó. Que repetia, que passava de allà a l'advocat i de l'advocat com un transportador pública. I esta raça és molt de força, porta, dita, no té cor i somni, concretada i feia com un diferent patrocinat de morir. Si el futur era el defensa, cosa de vista és que era la part se aliava durant el confiant que alçava la mà contra la creu que és simple, no diria, i és el moment d'ensenyar de l'ensenyar. I quan Benissa és la nostra llengua enamorada, i Galo, a esta terra desprezada, està bé fent justícia, és bona hora. I amb la paraula de Santa Cruz, que el traia, pues així, Crist és Jesús volent, i a la nostra és el nom millor que vos trec, com el nom del tercer Jesús. I a tu el camí que és bé, el seu nom per davant, la nostra veu i ajuda, seu dels esforços i fora, humillem, pues el sí, humillem al cicle de la creu, al mitjà, la mitja lluna que és la gent que mor.
Ha ha ha.